Hola, bon dia a tothom. Primer, donar les gràcies a l'Ajuntament de Santa Perpètua per organitzar aquesta jornada, que és molt interessant. I res, primer presentaré a les persones que formen part de la taula rodona, que molts d'ells segurament ja els coneixereu, perquè són gent coneguda. I després faré, com en Patrick, 5 cèntims de la Diputació i després ja passarem directament a les seves intervencions, que són, de fet, el més interessant. Carles Adell, de Som Energia, és una cooperativa que molts de vosaltres coneixereu, va néixer fa 14 anys, és una cooperativa energètica i les seves activitats són la comercialització i la producció d'energia. Es destaquen, a més, perquè tenen l'objectiu de tenir un futur 100% renovable, també per impulsar projectes novedosos, per intentar augmentar la participació ciutadana en la transició energètica. I llavors tenen projectes com el generació quilowatt-hora, les compres conjuntes i ara, recentment, el projecte GURB, que s'inscriu més en aquest àmbit de l'autoconsum col·lectiu. Tenim en Joan Herrera, conegut per moltíssima gent ja aquí, m'imagino. Havia sigut director general de l'IDAE, havia estat cap d'acció climàtica al Prat de Llobregat, actualment a Samso Consultors, una consultoria especialitzada en temes de transició energètica, molt centrats en l'àmbit legal, i que, a més, és l'impulsor de la comunitat energètica del Prat, que és un model de comunitat energètica bastant singular i que val molt la pena que conegueu, perquè és una entitat sense ànim de lucre, amb participació de l'administració pública, d'entitats, d'empreses. O sigui que, benvingut, Joan. I després en Pau Panyella, de l'Agència Local de l'Energia d'Osona, a la qual em feia referència l'Olga fa un moment, que és el Consell Comarcal d'Osona, que ja fa molts anys que ha impulsat aquest tipus d'agència. Han creat un model, després de treballar moltíssim amb els ens locals, millorant la seva gestió energètica, han començat a crear comunitats energètiques a partir d'un model molt concret, basat en cooperatives ciutadanes de consum, molt impulsades per ells, amb el seu recolzament en models jurídics, estudis tècnics, etc. I un suport tècnic directe, perquè tenen molt bons tècnics a l'agència. I després, arrel d'això, a Osona s'ha creat una cooperativa de segon grau que dona suport a les cooperatives. I, a més, també són oficina de transformació comunitària, tant el Consell Comarcal com Osona Energia, la cooperativa de segon grau. En Pau, tots ells us explicaran el seu cas i després els hi farem tota una sèrie de preguntes per entreure'n més suc. D'acord? Nosaltres, com a Diputació de Barcelona, que hem estat nombrats diversos cops, per què? Perquè Diputació de Barcelona té l'objectiu de donar suport tècnic i econòmic als ajuntaments per tirar endavant els seus projectes. Llavors, Diputació, en aquest àmbit, estem treballant des de fa bastants anys ja, intentant impulsar el que és la transició energètica municipal, a partir d'una cosa que havia esmentat el regidor ja, que eren els plans locals d'energia sostenible, però anant una mica més enllà de la planificació, intentant donar suport tècnic, econòmic als ens locals. Això vol dir suport per redactar projectes, però també suport econòmic per impulsar-los. En aquests moments tenim un suport tècnic específic de comunitats energètiques, que el canalitzem a través també d'una oficina de transformació comunitària, i suport econòmic, teníem uns ajuts per instal·lar renovables que van dirigits als ens locals. Per tant, si els ens locals ens ho demanen, ells ho tenen. La instal·lació és de l'ens local i després pot compartir-la, cedir-la a la comunitat energètica, si fos el cas. I després també hi ha el que ha comentat abans el diputat, Marc Serra, i a més tenim un company aquí del teixit productiu, que ara ja hi ha el pla d'inversió de polígons, amb 30 milions d'euros i que per tant és d'especial interès perquè hi ha aspectes molt vinculats a l'energia i que podríeu aprofitar. Sense més, passo a fer algunes preguntes. Primer, perquè així també donem peu a que coneguin una mica més els vostres projectes, que comenteu una mica quines singularitats tenen la vostra fórmula de comunitat energètica i quines dificultats us heu trobat a l'hora de crear-la, però també quines coses positives n'heu après i que us han servit per dir, ostres, sí que val molt la pena tirar això endavant. Comencem
Tu mateix, Carles? Bon dia a tothom. Primer de tot, gràcies per la invitació, gràcies per l'organització. Per mi és un plaer estar aquí i compartir totes aquestes experiències. En el meu cas, vinc en representació de Som Energia. Per qui no ho conegui, som una cooperativa comercialitzadora i productora. La nostra principal activitat és comercialitzar energia 100% verda, però també tenim plantes de producció pròpia. A banda d'això, hem impulsat, com comentava la Carme, compres col·lectives perquè la gent es pugui instal·lar plaques solars a casa seva, qui volgués. Hem fet projectes com el Generation per fer participacions, explicat molt ràpid, participacions per poder fer plantes sobre terreny. I actualment estem impulsant un nou servei, producte, que l'anomenem GURB, de generació urbana, que es basa en impulsar autoconsums col·lectius amb instal·lacions sobre cobertes i poder compartir aquesta energia que es genera amb els usuaris, socis que tenim a 2 quilòmetres d'aquesta instal·lació. Sovint trobo que parlem de comunitats energètiques i es confon molt amb autoconsum col·lectiu i comunitats energètiques. En el nostre cas sempre diem que Som Energia som una comunitat energètica com a tal, som una comunitat ciutadana d'energia i a vegades això a la gent potser li costa entendre perquè ho entenem com molt local. Una comunitat energètica és un ens purament local, ens agrupem uns quants veïns i en el nostre cas operem a tot el territori. Tenim al voltant de 80.000 socis i sòcies, entitats i particulars, i que tots formem aquesta comunitat energètica. Llavors ara amb aquest servei que estem fent és autoconsums col·lectius per als propis socis de les comunitats energètiques, de Som Energia, i en aquest cas sí que hi ha l'ens local perquè per normativa actual se'ns permet compartir aquesta energia generada amb els 2 quilòmetres del voltant de la instal·lació. Jo podria estar xerrant ara molt del meu llibre, diguéssim, no m'extendré més. Simplement, a grans trets, el servei GURB funciona que nosaltres paguem la instal·lació fotovoltaica, fem tot el manteniment, tota la gestió, i llavors les usuàries que vulguin adherir-se a aquest servei paguen una quota mensual i amb això tenen una participació, que sol ser del voltant d'1 quilowatt, més o menys, a nivell estàndard. Per què? Perquè està pensat sobretot per domèstics. Però tenim empreses que s'han interessat pel model i llavors estem estudiant oferir més participacions en aquest sentit. Això seria una mica resum i després ja, si cas, entrem més en detall. Gràcies. Bé, suposo que haig d'explicar-vos una mica l'experiència del Prat. No és fàcil, abans s'explicava l'exemple de Manresa, no és simple, però crec que el que és molt important és tenir marcs per fer comunitats energètiques, perquè diguem que en energia col·laborar és guanyar. I quan tu parles de domèstic, de logística o d'indústria, diguem que les pautes energètiques són radicalment diferents. Aquest és el sentit de la comunitat energètica, i en Carles ho deia bé, una comunitat energètica pot ser una comunitat ciutadana d'energia o una comunitat d'energies renovables. La de renovables està formada per pimes, ciutadania i ens locals. La comunitat ciutadana d'energia també poden participar grans empreses, sempre i quan no tinguin el control efectiu. La comunitat d'energies renovables ha de tenir un àmbit local. La ciutadana d'energia no és necessari. Però el que és important és, hi ha ajuts, hi ha d'haver un marc normatiu favorable, que està pendent, però que quan arribi, diguem que ens permetrà jugar en millors condicions, i avui podem jugar en millors condicions també, si em permeteu, pel dopatge de les ajudes. S'ha convocat Implementa, tenim termini fins a finals d'octubre, i després hi ha el projecte Innovadors. Però el que està clar és, si avui esteu constituïts, és més fàcil. Segon element, la nostra experiència és una experiència d'una comunitat energètica que es volia constituir en una ciutat relativament gran, densa, metropolitana, on, òbviament, la interacció entre indústria, logística i domèstic ens venia de perles, 2 quilòmetres. En el cas del Prat, els 2 quilòmetres permetien aquesta interacció. I ens va costar la Constitució, però crec que el més rellevant és
tenir un marc perquè l'Ajuntament hi participi, encara que no sigui majoritari, però pugui dir la seva. En segon lloc, tenir un marc perquè les empreses hi siguin. Però en tercer lloc, tenir una associació d'usuàries i usuaris que et permetin el marc de participació oberta i voluntària. Clar, aquí el detall és important. La construcció, si em permeteu, jurídica i de governança és molt rellevant, perquè això és el que et permet precisament garantir aquest marc de participació obert i voluntari entre ciutadania i entre les empreses. I anant una mica a l'exemple de Manresa, i crec que l'element clau aquí és no només qui tira, sinó com construeixes un marc de participació, una associació d'usuàries i usuaris que estigui dins de la comunitat i que et permeti aquesta participació més, és a dir, sense haver d'assignar-ho tot per part de les empreses i per part de la ciutadania. Crec que aquest és l'element clau. I per últim, l'altra dificultat. La dificultat està en el model de negoci que entrarem després, però ens ha costat molt l'autoconsum col·lectiu. També us dic que si ara us hi poseu, el camí està més desbrossat, més despejat, no? Encara hi ha alguna pedra, eh? Encara tenim alguna pedra, però estem en vies de solucionar-les, d'acord? I crec que aquest és l'element altament positiu, sabent que el model, és a dir, el Carles ho deia bé, una comunitat energètica no és autoconsum col·lectiu. Ara, sense l'autoconsum col·lectiu no arrenquem. Però el que està clar és que en el model de negoci són moltes més coses que ens permeten transformar i sobretot fer que la variable energia sigui una variable que millori les condicions econòmiques de famílies i també d'empreses. I per últim, cal un marc de participació obert i voluntari, però cal tenir suport, gestió darrere. I normalment les comunitats energètiques no tenim múscul. No tenim múscul. I aquí és important fer concurrència per proveïdors. Nosaltres la vam fer, treballem en aquest cas amb Elexum, també som comunitat que també ho fa. És a dir, i el que és molt important és que hi hagi professionals darrere que t'ajudin a tirar endavant, perquè si no pots encallar en la gestió quotidiana de la comunitat energètica. I per tant aquesta professionalitat de diferents actors que esteu, veig el Xavi també de quilòmetre zero, és a dir, de quilòmetre zero, és a dir, actors que esteu donant suport, aquest és un element clau, com us deia. Nosaltres vam fer aquesta concurrència, treballem en aquest cas al Prat amb Elexum, però som comunitat i hi ha altres actors que estan oferint aquests serveis, que és un element clau per poder-ho fer anar. Bé, doncs jo soc en Pau Panyella, de l'Agència de l'Energia d'Osona. L'Agència de l'Energia d'Osona es va crear el 2002, per tant, 22 anys ja acompanyant municipis amb comptabilitat energètica, implementació de renovables, eficiència energètica. Però durant aquestes més de 2 dècades va arribar un moment que vam dir des de l'administració local únicament no podem impulsar la transició energètica a la comarca d'Osona. Hem d'implicar la ciutadania, la indústria, les empreses en aquesta transició. Com ho fem? Doncs en aquell moment és quan es va començar a parlar de les comunitats energètiques, a Europa van començar a haver-hi les directives i vam dir, doncs, hem d'impulsar comunitats energètiques. Doncs bé, ara fa 3 anys i escaig que vam començar aquest programa d'impuls de comunitats energètiques i a Osona, una comarca amb 50 municipis, doncs ja n'hi ha 31 comunitats energètiques creades, la majoria en forma de cooperativa de consum, d'àmbit municipal. Va haver-hi el debat inclús si creàvem una comunitat energètica d'àmbit comarcal o fèiem per... Vam interpretar que d'àmbit municipal ens serviria per interpel·lar més directament a la ciutadania. La ciutadania s'involucra en la transició energètica del seu municipi. Per tant, aquest àmbit local ens feia que la gent s'impliqués més en els projectes i realment ha sigut així. De seguida la ciutadania i les empreses s'han abocat a crear les comunitats i començar a moure els primers projectes. Però això també ens portava a un element que ara el Joan remarcava, que és la gestió. És a dir, està molt bé que la ciutadania des del voluntariat impulsi aquests projectes, però calen uns serveis tècnics, hi ha una gestió, no és només arrencar la comunitat, sinó després hi ha una gestió durant la vida d'aquesta comunitat que cal professionalitzar. Per això vam optar per també impulsar
una cooperativa de segon grau, és a dir, una cooperativa de cooperatives, una entitat paraigües que agrupés totes aquestes comunitats energètiques i que els hi presta serveis de tot tipus, des de la comptabilitat, a dissenyar els projectes energètics, a temes de comunicació, també al anar agrupats tens més força, tens més capacitat d'aconseguir millor finançament, aconseguir millors preus per serveis, per una eina de gestió energètica o el que sigui. Per tant, hem dissenyat un model comarcal on hi ha comunitats energètiques d'àmbit municipal i per tant la gent hi participa en el seu entorn directe, però utilitzem aquesta entitat paraigües, aquesta cooperativa de segon grau que es diu Osona Energia Cooperativa, per utilitzar millor, més eficientment els recursos. Per tant, una mica aquest és el model que hem impulsat a Osona. També hi ha una comunitat energètica industrial a Vic, es diu Vitamina D. En aquest cas té una característica força especial, que és totes les empreses que hi formen part, actualment 6, són del tercer sector, són empreses d'inserció laboral que inclús han creat, han format 2 equips de 2 persones per fer manteniment i instal·lacions fotovoltaiques. Per tant, van més enllà i han creat el seu propi equip per fer les instal·lacions. Són això, 6 sòcies, tenen 5 cotxes compartits, 4 instal·lacions fotovoltaiques, 12 punts de recàrrega, per tant és una comunitat energètica industrial que ja funciona. I abans l'Olga ho deia, estem ja treballant amb el grup de Proenergia perquè de facto són una comunitat energètica, perquè són empreses que col·laboren en l'àmbit energètic des de fa 5 anys, però no s'han constituït encara, no? Per tant, estem treballant en aquest sentit. Una mica... Molt interessant. Llavors, aquí ara ja entrem en un altre tema que ja apuntava el Joan, i és, en el context actual de preus de l'energia, quina és la rendibilitat de les comunitats energètiques? Val la pena? Perquè això pot ser una cosa que es pugui arribar a plantejar, perquè fas els números i dius, ostres, si ara, ahir per exemple, que estava a 4 cèntims, 3 cèntims, l'energia al migdia, que és quan produeixen les instal·lacions fotovoltaiques. Però clar, val la pena fer tot aquest embolic? Això jo crec que aquí s'ha d'entrar, amb el que ara esperem que comentin, que és una comunitat energètica, què és? Només produeix energia? Només fa autoconsum compartit? O ha de fer més coses en l'àmbit energètic? Perquè si només ha de produir energia, cal fer tot això? Té sentit fer tot això només per produir? Una mica la pregunta seria si veieu suficient l'autoconsum compartit per la transició energètica i si tenint en compte la variació aquest del preu, com s'haurien de plantejar les comunitats energètiques. I com penseu que poden incorporar altres camps més enllà de l'electricitat? Perquè, a més, estem en un àmbit de consum industrial on hi pot haver consums tèrmics notables, en aquest cas. Aquí hi ha diversos elements. No sé si... Sí, jo pregunto tot. Un element és, has comentat, l'autoconsum compartit és suficient per la transició energètica. Jo crec que és indiscutible que no. Jo crec que ningú a la sala dirà el contrari. Evidentment, les comunitats energètiques, ho apuntava el Joan, són entitats de nova creació. Moltes vegades, inclús els actors no estan acostumats a treballar conjuntament o col·laborar amb altres. Per tant, jo aconsellaria comencem per un element fàcil que comenci a funcionar i ens permeti generar una dinàmica, i aquest és l'autoconsum compartit, tot i que fàcil entre cometes, perquè hi ha moltes pedres encara. I si ens movem aquí, si anem al tema dels preus, la variació de preus, hi ha 2 elements. Els 10 anys previs a aquesta crisi energètica ja teníem en realitat una estabilitat de preu. Els preus no variaven molt. Des de la crisi energètica hi ha hagut el problema, un era els preus elevats, però l'altre era la variabilitat del preu, que si ens fixem el que ens ve per davant, si volem fer la transició energètica, per tant, hem de canviar el model, com generem aquesta energia, venen turbulències. Jo no esperaria els pròxims 10 anys estabilitat de preu en el mercat, perquè si hem de fer canvis, hi haurà canvis, tindrà un impacte en el preu, també. Per tant, la comunitat energètica és un element per generar estabilitat de preu a llarg termini, que això, pels comptes de resultats, pels plans de negoci de les empreses, és un element molt important. Per tant, no només quin és el preu, no només si generem estalvi, sinó si generem estabilitat de preu.
Un element per fer-ho, per evitar aquesta corba d'ànec, no? que ja està tan de moda, és l'emmagatzematge. No? I, evidentment, que hi hagi l'emmagatzematge ens ajudarà a generar aquesta estabilitat dins un mateix dia inclús. No? Però són cares les bateries. No? I aquí, evidentment, sí que hi ha una senyal de l'IDAE que ens obliga ara, amb aquest que implementa, a posar bateries. Jo potser diria, potser ens hem quedat curts, no? Si obliguem a les comunitats a posar bateria, que està bé, jo crec que és una bona direcció, però potser crec que s'han quedat una mica curts amb la intensitat de l'ajuda a la part de bateries. I, evidentment, el que comentava, si el que volem és estabilitat de preu, vol dir que hem d'assegurar un pla de negoci a llarg termini. Potser el que ens cal és acords amb entitats bancàries que ens permetin anar a aquest llarg termini, perquè és difícil aconseguir crèdits, no? Estem parlant de fer inversions, estem parlant que no tota la ciutadania normalment no hi és i les empreses moltes vegades tampoc la capacitat de fer la inversió. Per tant, poder tenir línies de crèdits més enllà de 10 anys ens facilitaria donar aquesta estabilitat també a més llarg termini. Per tant, també estem en un moment que els tipus d'interès estan començant a baixar, per tant, també estem en un escenari que anem a millor. Per tant, bateries, mecanismes financers que ens permetin mirar a llarg termini i, evidentment, hem d'anar no només a treballar l'autoconsum compartit, sinó a tocar altres elements de la transició energètica, com la mobilitat, eficiència energètica, rehabilitació, però jo sempre aconsellaria fem un primer pas fàcil, comencem a caminar i després ja anirem complicant. Per afegir el que deia el Pau, a veure, en primer lloc, la comunitat energètica no és un convidat de pedra. Fixeu-vos, en matèria elèctrica i energètica es parla de separació d'activitats. Generació, distribució, comercialització. Només hi ha un subjecte on no hi ha separació d'activitats. Això sé que és molt jurídica, aquesta digressió, però és molt rellevant. La comunitat energètica pot operar en generació, comercialització i distribució. Això és la bomba, permeteu-me. És a dir, això el que et permet és, ostres, que no és un convidat de pedra, que si això va bé serà un actor central. I per què? Per què Europa legisla de forma tan progressista? Per una raó molt simple. Perquè amb energia no hi ha confiança. I en un escenari de forta penetració de renovables necessita confiança, gestió de la demanda. Per tant, i aquí vaig, a què ens hem de dedicar com a comunitat energètica? Home, autoconsum col·lectiu sí, perquè això que explicaves, Carme, és ahir, però aquest estiu va ser car, a la primavera va ser barat, aquesta tardor potser torna a ser car. Per tant, autoconsum col·lectiu et permet estar una mica més tranquil, l'estabilitat de preus. Segona cosa, usos tèrmics. Les realitats i necessitats tèrmiques de la indústria són notables i la interacció entre una indústria, una altra i fins i tot en sector domèstic podem fer moltes coses. Tercer element, mobilitat. No parlem només d'electricitat, estem parlant de mobilitat i precisament perquè hi hagi transició energètica cal electrificar la mobilitat. I aquí hi ha un recorregut extraordinari. L'experiència més exitosa, en aquest cas al Prat, és una cosa que ara està fent l'Ajuntament però que farà d'aquí poc la comunitat, que és la mobilitat elèctrica compartida. En poc temps, més de 600 usuaris amb 14 vehicles. Si això ho introdueixes en un polígon amb mobilitat elèctrica compartida però amb sistemes de bicicleta compartida i altres aspectes, el que fas és un compromís de reducció dràstica d'emissions i de consum energètic, que té un recorregut extraordinari. I després el que vindrà, que està a punt d'arribar, crec que no en som conscients, que és agregació i flexibilitat de la demanda. Què vol dir això? Si fins ara nosaltres pagàvem pel consum de l'electricitat, en un escenari de forta volatilitat de preus i, òbviament, de forta penetració de renovables no gestionables, tu pagues pel consum, però tu et pagaran per no consumir, ho dic una mica, vull dir, és una mica més complex, però per no consumir en determinades hores. Si tu ets una empresa petita en un polígon, no pots definir per tu mateix una estratègia de flexibilitat i d'agregació. No entres als mercats d'agregació, no entres, perquè ets petit. Si tu estàs en un polígon, et posen el software i el hardware perquè tot el polígon entri en flexibilitat, no només
pagaràs per l'energia que consumeixes en determinades hores, sinó si tens flexibilitat, si en aquell polígon hi ha càmeres frigorífiques, si en aquell polígon es pot variar precisament pautes productives, cobraràs per consumir més o consumir menys en determinades hores. Això creieu que ho podeu fer sols? Això és... I aquest és un temazo, perdoneu, és a dir, el poder entrar en mercats de flexibilitat i agregació en el sector domèstic, que té recorregut, però més petit, però especialment en el sector industrial i en els polígons, és bestial. Això ho podem fer des de les comunitats. Perquè si això ho feu empresa per empresa, us costarà, no tindreu l'energia suficient, però sobretot, i també, no tindreu el volum suficient per entrar en mercats d'agregació i flexibilitat. Si aneu com a polígon, ho podreu fer. I per últim, emmagatzematge. Emmagatzematge que a més ha de donar un salt extraordinari. Alguns sabeu que estem encaparrats en poder obrir el meló de l'emmagatzematge distribuït, que vol dir una cosa que se situï entre l'emmagatzematge behind the meter, darrere el comptador, la petita bateria, i el gran standalone, la gran bateria. Un polígon podria tenir 1 megawatt. 1 megawatt ocupa un container, Vull dir, no penseu, ocupa... No, la bateria ocupa poc. 1 megawatt a l'entrada del polígon per poder agafar electricitat barata i subministrar-la a l'hora cara, això avui no és possible, però abans li deia al Pau, estem apretant per un sandbox, un espai que ens ho permetin fer per emmagatzematge distribuït. Sé que parlo del futur, però no és un futur molt llunyà per una raó. Perquè si les previsions és de forta penetració de renovables, aquesta penetració de renovables només podrà fer-se si hi ha una acceleració de l'electrificació, de la mobilitat i de l'emmagatzematge. I en aquest emmagatzematge cal l'emmagatzematge distribuït, on el polígon és, perdoneu, el factor clau perquè tu pots tenir una bateria d'1 megawatt entre diverses indústries. I la normativa que cal canviar és petiteta, és a dir, és el Real Decret 244 en matèria d'autoconsum i on posa autoconsum col·lectiu, diu recursos energètics distribuïts, una mica més complexa, però no és molt complicat. Això és el que pot fer la comunitat. Llavors, jo crec que això individualment no ho podeu fer, la meva opinió. Home, algunes empreses sí, és a dir, si sou una gran empresa amb gran consum, a el Prat n'hi ha algunes, no us diré noms, que van soles, i aquestes passen de la comunitat, aquesta és la veritat. Però les empreses mitjanes, i per no dir-vos el comerç i la restauració. Un comerç i una restauració pot aprofitar les vetes, els coeficients d'autoconsum no aprofitats de bufar el vent al cap de setmana? I tant, i tant. L'altra cosa és que hem de garantir que les distribuïdores facin possible allò que la norma permet, que és coeficients horaris dia a dia, hora a hora, que la norma ho permet i que ens posa molts problemes. Però ja veureu que ens en sortirem i que ho farem d'aquí a poc. Bueno, s'han dit moltes coses i molt interessants. Per acabar de completar, i una mica intentant respondre a la pregunta, nosaltres ens hi trobem amb això, de dir, ostres, però ja em surt en compte participar, en aquest cas en GURB o en una comunitat energètica, i moltes vegades és això, de dir, i és que ja no és només a nivell econòmic, que actualment nosaltres veiem que sí, que està sortint a compte, sinó que és un cost totalment indeterminat, com és el d'electricitat els últims anys, passa a ser una bona part un cost fixe, controlat, que saps quin és. I llavors hi ha la vessant social, que és la porta d'entrada a agrupar-se per tot el que ha de venir, perquè al final és el que comentaves, no, Joan? Vull dir, és que el sector elèctric està canviant, però a marxes superràpides. Llavors, tot el que estiguem ja preparats, tot el que estiguem ja agrupats, units en força, no ens enganxarà de nou. I en aquest sentit s'està fent ja molta feina, s'està avançant molt, ja tenim comunitats en marxa. Sí que és veritat que això, autoconsum col·lectiu, és la primera porta, però a partir d'aquí, bueno, és que el que està per venir i que poder ara mateix ni ens imaginem. Molt interessant. Aquest apunt de les activitats com els restaurants, comerços o així, també tenir en compte que aquestes activitats que estan inserides a la trama urbana també són les que tenen menys sostre potencial per poder utilitzar elles un autoconsum directe i, per tant, podrien ser un tipus d'activitats que haguessin de tenir més interès per formar part d'aquest tipus d'iniciatives. Perquè, clar, ells no... O sigui, la majoria estan en blocs o que al damunt hi ha pisos. Vull dir que no tenen l'opció de...
Un altre aspecte és, des de Diputació hem ajudat alguns dels municipis a començar a impulsar comunitats energètiques en polígons o en indústria, amb activitats econòmiques, i el que sí que hem vist és que, si no és el cas com Manresa, que ja hi ha una associació constituïda que treballa de fa molt de temps amb això els companys de teixit productiu i estan treballant fort, sovint costa d'implicar les activitats econòmiques en tot això. És a dir, quan es fem aquest tipus d'estudis, llavors, va, vinga, intentem aconseguir dades per poder-vos quantificar tot això. Doncs és difícil. Aquí tenim empreses que han treballat amb nosaltres i saben les dificultats, ajuntaments que també hi han treballat i també saben d'aquestes dificultats. Com penseu que hauria de ser l'aproximació a les activitats econòmiques perquè ho percebessin que els interessa això, que és important, que això els hi pot reportar un estalvi notable. I després un altre aspecte és quan ens hi posem l'administració. L'administració, sempre estem parlant, l'administració local ha de formar part de les comunitats energètiques per impulsar i tot això. Penseu que és bo o dolent que l'administració hi estigui? Ja sé que és una mica així la pregunta, però com que les administracions públiques ens regim per unes normatives, uns procediments, una forma de fer, de vegades penses si l'administració entra a dins, i això el Joan no en pot saber més bé que ningú perquè el Prat sí que està en una comunitat energètica, això quins avantatges i quins desavantatges pot comportar el fet d'estar en una comunitat, una administració pública. Ja està. A veure, és una opinió en aquest cas, però jo crec que, primera, les directives parlen dels ens locals explícitament i no perquè sí, perquè els ens locals a nivell europeu juguen un rol molt protagònic en el funcionament d'aquestes comunitats. Però, en canvi, aquí ens està costant Déu i ajuda, perquè no hi ha la transposició de la directiva, la figura d'interès públic, i quan vas a secretaris interventors, alguns, no tots, posen peros. Des del meu punt de vista, el fet que l'Ajuntament hi sigui és clau. I és clau per una raó, perquè et dona un rol de neutralitat i d'impuls a la ciutat. Perdoneu, jo crec que no estem parlant de comunitats, jo els dic comunitats falansteri, és a dir, el falansteri era allò del socialisme utòpic del segle XIX, on mentre el món es moria de fàstic, si em permeteu, treballant 14-15 hores, uns quants feien falansteri i era guai. Jo soc dels motivats que estic amb alguns falansteris, jo en formo part d'alguns, però això no va d'això. És a dir, va d'un nou actor, m'explico? I perquè aquest nou actor realment sigui representatiu, des del meu punt de vista, la comunitat, l'Ajuntament hi ha de ser. Com pot ser-hi? Pot formar part d'una associació, però, òbviament, amb el format d'associació té un rol menys protagònic. Pot formar part de la cooperativa, i depèn del tamany del poble o de la ciutat, és superoportú. El marc normatiu català pot tenir fins a un 20% l'Ajuntament d'aquesta cooperativa, està bé. O pot formar part d'una societat, nosaltres al Prat vam fer una societat, clar, alguns diuen, societat limitada, sense ànim de lucre subjectiu, no pot repartir dividends, i l'Ajuntament en aquest cas té un 40%. Què fas? Tens un marc de participació obert i voluntària amb associació d'usuaris i després tens un marc d'entrada d'inversors privats. Des del meu punt de vista, el rol i la participació de l'Ajuntament és clau. Quin és el problema? I aquesta és una reflexió ja de món local. El món local té poca musculatura en matèria de transició energètica. Té molta gent en cultura, en serveis socials, però no té, en general, molta gent en transició energètica perquè no ha format part del core de l'administració local. Ara, és la transició energètica el principal vector de canvi de les ciutats i pobles? Sens dubte. Aquesta és la contradicció. Llavors, per mi, el fet que l'Ajuntament hi sigui expressa i dona un missatge als sectors econòmics, vaig a la primera pregunta, Carme, perquè els sectors econòmics s'impliquin, perquè entenguin, en definitiva, que aquest és un escenari d'oportunitat. Ara, en una ciutat o un poble poden conviure diverses comunitats energètiques? La resposta és sí, categòricament. Però si realment volem que la comunitat energètica sigui un actor, pot haver algunes que tirin molt. I sobretot si anem a una de les coses que les directives diuen. Les directives diuen les comunitats ciutadanes d'energia, en aquest cas no les comunitats d'energies renovables, podran operar en distribució, la mare dels ous. Sabeu, no? La mare dels ous, perquè la distribució sabeu que està en mans, no? Majoritàriament, aquí a la comarca en teniu
una excepció. Bueno, no és la comarca, però gairebé és la comarca. En tot cas sí que és la Riera de Caldes, no? Electracaldense. Però normalment estan en mans de grans actors, d'acord? Que, diguem-ho, no sempre són prou diligents. No passa així amb les petites distribuïdores, les coses com són. Perquè operi en distribució, la comunitat energètica ha de tenir molt múscul en aquell territori. I crec que, no sé si això arribarem o arribarem en breu, però en tot cas sí que s'ha de tenir aquest objectiu. Ara, vaig a la pregunta. Que l'Ajuntament hi sigui per mi és molt important. És veritat que com apretem perquè hi hagi aquesta exposició i sigui una figura declarada d'interès públic perquè els ajuntaments sentin, també serà molt determinant, però això serà clau. I per últim, serà molt determinant, abans ho heu dit, els elements de cessió, la cessió de teulada, la cessió d'excedent, la cessió de la municipal cap a la comunitat, però tenint clar que només amb la cessió de la teulada municipal no n'hi ha prou, perquè llavors ens tornem a quedar amb la comunitat que jo li anomeno comunitats falansteri, perquè amb les teulades dels ajuntaments fem, però fem poc. Necessitem la teulada dels privats, i aquesta és la clau. No sé si té resposta, Carme? No, sí, era una mica per... Bé, jo crec que és indubtable que l'administració local estigui apoyant a les comunitats energètiques, és imprescindible. Abans es parlava de col·laboració público-privada, jo potser faria un passet més enllà i diria col·laboració público-comunitària, és a dir, col·laboració entre l'administració pública i no una persona, sigui física o jurídica, sinó un col·lectiu organitzat que ja ha sap treballar conjuntament i que vol caminar en la mateixa direcció que la pròpia administració. Són dues persones que fan el mateix camí, que és el de la transició energètica, i que col·laboren en determinats aspectes. Per tant, la col·laboració entre administració local i les comunitats energètiques, almenys a Osona, que sobretot tenim experiència en comunitats ciutadanes, és clau, és imprescindible. Que l'Ajuntament, l'administració local, ha de formar part apoyar, formant-ne part de la pròpia comunitat energètica, ser un soci més, jo aquí hi tinc més dubtes pel que apuntava la Carme. Un ajuntament pot apoyar de moltes maneres a la pròpia comunitat energètica, per exemple, cedint-li un teulat, un espai públic on fer la primera instal·lació, inclús cedint una instal·lació ja feta, que això està passant en alguns municipis, que estan cedint aquesta primera llavor perquè sigui un arbre més gran, el de la comunitat energètica. Per tant, necessiten el suport de l'administració local? Sens dubte. Que ha de formar-ne part directament? Doncs hi haurà diferents models. De fet, hi ha ajuntaments com el de Caldes, o el Prat, són el principal impulsor de la comunitat. I, ostres, està molt bé, ajuntaments, municipis amb aquesta força, endavant. Altres municipis, home, si hi ha una comunitat energètica que ja s'ha organitzat, que ja lidera, només cal donar aquesta primera empenta perquè comenci a caminar. Jo crec que aquesta és la funció de l'administració pública i això ho pot fer perfectament sense ser-ne sòcia. Sí, estic molt d'acord en la línia que comentes, Pau. Per mi, i en la meva breu i humil experiència que he anat veient, l'important és que la gent, la ciutadania hi sigui, i les activitats econòmiques, i particulars, empreses, petits comerços. L'Ajuntament, institucions, han de ser-hi i és molt favorable si són, i si tenen iniciatives, fantàstic, però si falla el primer, poc hi ha a fer. Llavors, crec que l'impuls ha de venir de baix i llavors ja les institucions adaptar-se, posar-se al servei d'allò que es troben i d'allò que necessiten les comunitats per tirar endavant. Moltes gràcies. I després, ja una mica per acabar, faríem, que és una mica de conclusió en el fons, dèiem, quins consells donaríeu a persones, a empreses, per fer comunitats? Clar, això és molt general, però al final és una mica dir, si algú vol començar a caminar, que penseu que hauria de començar a pensar, cap a on s'hauria de dirigir, potser, no? Vull dir, si és un nucli, aquesta jornada és sobretot dirigida a activitats empresarials, per tant, si tenim un grup, com penseu vosaltres, si estiguéssiu en aquest municipi i digueu, hi ha 10 empreses que sembla que tinguin interès, què penseu que hauríeu de fer?
posem un cas concret que seria més fàcil. Sí, jo el que diria és que s'ha fet molta feina, ja, per sort, o sigui, sí que no és fàcil encara, però s'ha fet molta feina, per tant, no cal en cap cas reinventar la roda. Llavors, el primer seria informar-se, sigui àmbit local, sigui on sigui, i actualment hi ha coordinadores de comunitats energètiques, hi ha la plataforma Som Comunitats, que pots veure, a part d'un piló d'informació, aquí tenim companyes que han participat en el projecte. Hi ha molta informació de com assessorar a comunitats energètiques, hi ha tot un mapa que pots veure iniciatives que s'estan duent arreu del territori. Llavors, penso que informació i recursos n'hi ha molts i estan bastant a l'abast. Jo començaria per aquí. Jo faria, no sé, és a dir, crec que el que és important és caminar, és a dir, no estar fent donant molts toms i per tant, agrupar-se i fer. Associar-se amb el format jurídic que es consideri, que pot ser associació, cooperativa, societat sense ànim de lucre, i en segon lloc, fer. A per què anem? Encara que sigui petit, millor que sigui gran, però fer coses que facin de la transició energètica una eina de canvi. Per què és important les dues coses? Perquè si fas, òbviament, canvies realitat. No estem aquí només per parlar, sinó per canviar realitat. Però l'agrupar-se també és important per poder-nos acollir a altres coses. L'exemple que abans donàvem en matèria d'agregació i flexibilitat. Molts polígons no han pensat que entraran en mercats de flexibilitat i agregació perquè és un mercat que no està en la praxis, no és intuïtiu. Però si estic agrupat en el polígon, si aquesta agrupació té l'accés a totes les corbes i a tots els consums, no us preocupeu que hi haurà propostes i gent que us vindrà a proposar entreu en mercats de flexibilitat i d'agregació. I crec que els dos elements són claus. Tenir actius, i ara ja el implementa pels que estigueu constituïts, o hi ha una línia diferent que és l'Innovadores, que també és prou interessant en matèria d'autoconsum per vulnerables, amb altres coses. Solar flotant no és el cas. A la Riera de Caldes no podeu posar solar flotant, però hi ha altres projectes. I el tenir l'eina, la figura jurídica per poder estar presents en tot el que s'està movent, que és molt. Al final l'energia és un vector que us permetrà estar millor situats si feu bé les coses, des del meu punt de vista, si us agrupeu, i jo no deixaria passar el tren. Bé, jo la recomanació seria la comunitat energètica és un projecte a llarg termini, per tant hem de tenir objectius ambiciosos, però hem de començar, com deia, amb un element que ens permeti començar a tenir resultats a curt termini i que ens permeti generar aquesta dinàmica de treball col·lectiva. Per tant, pensem que és un projecte a llarg termini amb un potencial molt elevat, però comencem per una cosa fàcil, que és un autoconsum compartit, i comencem a caminar. El segon és, també ho hem comentat, involucreu la vostra administració local. Això us facilitarà molt. I el tercer, enxarxeu-vos. O sigui, comenceu a treballar amb altres comunitats, amb altres polígons, perquè us facilitarà molt el treball. A Osona, per què hi ha 50 municipis? Una comarca rural amb algun municipi gran, però petita, no en quant a població, per què hi ha 50 municipis i més de 30 comunitats energètiques? Doncs perquè hem creat aquesta cooperativa de segon grau, aquest element que permet treballar, intercooperar entre les diferents comunitats, i un diu, ei, és que necessito uns estatuts que em vull constituir. Sí, aquí els tens. Aquests són els nostres, canvia'ls si vols, però ja tens un que funciona a la perfecció. Ei, que necessito una eina de gestió energètica. Ei, jo estic fent servir aquesta. Ei, que necessito un pla de negoci, no sé com abordar-ho, la fotovoltaica no la conec, com ho organitzo? Mira, aquí tens. Aquest enxarxament accelera. Per tant, enxarxeu-vos amb altres comunitats, intercoopereu i avançareu molt més ràpid i aconseguireu els vostres objectius molt més ràpid. Doncs moltes gràcies, jo crec que ja estem. I
Jo penso que ha sigut molt interessant. Espero que vosaltres també ho heu trobat així. Vinga. Adéu. Comentaven ara que, com que han estat molt interessants tant la primera taula com la segona, amb els companys i les companyes de Som Comunitats que faran la segona part, la presentació de l'estudi, ho escurçarem una mica i llavors donem ara espai a que pugueu durant uns 10 minuts fer alguna pregunta, si voleu, tant als companys d'aquí com als de la primera taula rodona. Si teniu alguna pregunta que penseu que és important. No? Doncs, si no hi ha cap pregunta, vol dir que ho han fet molt bé, ho han explicat molt bé. Abans d'anar al petit esmorzar que hem preparat, us convidem després també a visitar les empreses que han fet aquí una parada. Són empreses de la Riera de Caldes. Una de les tasques que van fer a la Riera dintre del projecte Living Lab va ser fer un catàleg d'empreses de la Riera que ofereixen els seus serveis. Hi ha 19 empreses, estan a la web de la Riera de Caldes. I també volem donar les gràcies, aprofitar que ja hi són. Mentre esmorzeu, compartiu i feu contactes, les podeu visitar. Són Civic Energy de Caldes, EcoSafe de Polinyà, Elexum de Caldes també, Tecnan de Santa Perpètua i Vector Energy també. Doncs els donem les gràcies i endavant, que us aprofiti l'esmorzar. D'aquí 20 minuts, 25 minuts, tornem amb la segona part. Gràcies.